L'Ajuntament de Picassent invertix més de 200.000 euros en millores al poliesportiu municipal. Així, les instal·lacions s'encaren la temporada 2022-2023 amb la renovació i millora de diferents parts del recinte, tal com ha declarat l'alcaldessa de la població, Concha García, entre les que destaquen la gespa artificial d'alta qualitat instal·lada en diferents pistes del recinte, com també actuacions en la piscina coberta. García ha assegurat que és obligació de l'Ajuntament realitzar totes les actuacions de reparació i manteniment per tal que els usuaris disposen d'unes instal·lacions esportives en perfectes condicions. Sí, anem a veure. Nosaltres tenim un poliesportiu que la veritat és un referent, diguem-ne, de la comarca, un poliesportiu que és com si fórem un altre ajuntament en gran, perquè són moltíssims els usuaris que fan diverses activitats esportives. A hores d'ara teníem la gespa del camp de futbol, que ja feia uns 15 anys que no s'havia canviat, i el que hem fet, entre altres actuacions, ha sigut canviar la gespa del camp de futbol. Hem canviat també la gespa de les pistes de pàdel. Hem arreglat els gots de la piscina coberta. És a dir, que contínuament estem fent les reparacions i el manteniment que el poliesportiu necessita, perquè és el que t'acabo de dir. Són moltíssimes les activitats que es fan en el poliesportiu i són moltíssims els usuaris que van a ella. I, clar, l'obligació de l'Ajuntament és tindre unes instal·lacions en correctes i perfectes. Pel que fa a la substitució de l'antic paviment per un sòl 100% de polietilè i segons informen des de l'Ajuntament, este és 5 vegades de més duració que l'exigit per la normativa FIFA. Es tracta d'una gespa suau, no abrasiva, molt pareguda a l'herba natural i amb molta resistència a l'arrencada. Un material idoni per a la pràctica del futbol en excel·lents condicions.